Hola, amics i amigues, benvinguts i benvingudes a Comprar a Torrent, el nostre programa de comerç, indústria, empreses i treball de la nostra ciutat. Després de l'especial Nadalenc, on van recórrer la ciutat amb aquest trenet de Nadal, en setembre 2019, un any que es planteja emocionant i amb molts reptes per davant per als nostres comerços i també per a l'ocupació a la nostra ciutat. Per això, per una banda, avui anem a fer aquest balanç de la campanya Nadalenca. Parlarem amb Maria Muñoz, Xerena Vicent que ens contarà com, es, com va anar aquesta campanya per als nostres comerços, però també ens farà un xicotet abans de tota la programació de cursos que tenem previstos per al primer semestre en Ideat. També aprofundirem, de fet, en estos cursos perquè tenim també avui amb nosaltres a dos dels seus docents, Inma Tusset i Miguel Ángel García, seran els docents d'estos cursos, així que si estan cercant ocupació, paren atenció perquè aquests cursos els interessen. Això serà dins de no res, però ara, abans d'entrar en matèria, anem amb la crònica econòmica. Fins ara! La ciutat de Torrent estarà present en Fitur els dies 25 i 26 de gener en una de les modalitats que permet posar en marxa accions presencials. La capital de l'Horta Sud torna a una de les principals fires de turisme per exposar la seva gastronomia i les seues festes i tradicions. Torrent va participar per primera vegada l'any passat a Fitur. En aquella ocasió va destacar la presència de la cassola de Sant Blaia amb una demostració en directe de l'elaboració del plat i una degustació d'aquest, a més de gallatos, també típics d'aquesta festa. Torrent millora la comunicació del polígon industrial Mas del Xutxe amb dues pantalles informatives. L'Ajuntament de Torrent està última en l'instal·lació de dues pantalles en les entrades del polígon industrial Mas del Xutxe que oferiran no solament informació municipal, sinó també indicadors de ciutat com els nivells de soroll o el trànsit. Al llarg del mes de gener està previst que queden instal·lades aquestes dues pantalles amb informació per a usuaris del polígon, conductors i vianants, en els encreuaments dels carrers Teixidors i Calderers i en la rotonda del carrer Perelló i el carrer Sabaters. Doncs serà així, arrenquem el nostre programa 45 de Compra a Torrent i ho fem donant la benvinguda una setmana més a Maria Muñoz, tenen d'ideat, què tal? Benvinguda. Hola, bona, bon, bon dia. Anem a anar parlant perquè, bueno, els Nadals sempre són aquesta època molt intensa per als nostres comerços, vosaltres heu portat a terme, la veritat és que hem un munt de campanyes, anem a recordar algunes, el comerç de proximitat, aliments de, de qualitat, els Reis Orients, que també venien a comprar als comerços de Torrent el tema de Nadal, bueno, quin és el balanç que feu perquè imaginé que, que els comerciants us pues, hauran donat ja alguna resposta de com ha anat la cosa. Sí, el final de l'any ha sigut molt intens a nivell comercial perquè començarem a finals de novembre en el Black Friday, continuarem la campanya de comerç de proximitat d'alimentació i a final d'any començarem la de Nadal i la veritat que en general pues, la satisfacció per part dels comerciants és, és elevada de que es facin aquestes iniciatives i, i bueno pues, els clients també i els consumidors així s'animen a, a consumir i a comprar així en torrent i a més s'han passat un mes repartint premis que és molt satisfactori també perquè a, a més aquests premis es gasten al consumidor vers local. Per tant, bueno, ha sigut, ha sigut molt positiu. A més, en Guany també vau tenir una iniciativa pues, molt curiosa, jo penso també molt divertida perquè la gent també a dia d'avui la pot veure encara a la pàgina de Facebook. Eixes felicitacions nadalenques dels comerços que finalment van guanyar les xiques de Nineta. Sí, es van presentar diversos comerços, en Guany com era la primera volta a Paixia que tenien així un poc de... Ai, això què és? Però bueno, es van presentar uns quants i finalment, pues, les xiques de Nineta que ens sorprengueren en el seu vídeo i xin de darrere del, de l'aparador pues eh, ha sigut el premiat i un dels premis que barem sortejar el dia 4 de gener serà per a gastar íntegrament en, en eixa tenda uh -huh. Eix. Molt bé però ara, com diem, ja estem en gener, en setem un nou any, ja està així 2019, i bé, bueno, ja han deixat enrere les festes, i ara vosaltres ja esteu també ultimant aquesta programació que, que aneu a oferir, sobretot, aquests nous cursos per a la gent, que, diguem, el, col·lectiu que diguem, més necessita idea, que és les persones que estan buscant ocupació. Mm, efectivament, estem ja ultimant eh, la programació del primer semestre de l'any, tant a nivell de cursos de formació eh diguem, més de l'àmbit professional, pues doncs, eh de reponedor, de carretillero, de manipulador d'aliments, d'anglès, ehm, d'eixe tipus de de temàtiques que són més de de desenvolupar coneixements o habilitats de una professió en concret. I per una altra part, també estem ultimant la programació, eh eixa ja, ja poca avançar que començarà amb seguretat a finals de gener, eh de una sèrie de uns 12 tallers que estan més vinculats a l'orientació per a la búsqueda de treball, tant a nivell d'habilitats socials, personals, motivació, eh, com també a l'adquisició la, de coneixements i habilitats digitals per a buscar feina a través de les xarxes socials, d'internet, i aquests tallers els hem eh, enguany en aquest primer semestre anem a comptar en la col·laboració per a, de l'Associació Nacional d'Intel·ligència Emocional, que són professionals de l'associació que van a impartir aquests, aquests tallers. Mm -hmm. És que, clar, és una cosa que hem comentat algunes vegades i és que més enllà del currículum, de la formació, experiència que pot tenir una persona, n'hi ha una sèrie d'habilitats que a lo millor no sempre pues, les tenim desenvolupades, influeixen moltíssims factors a l'hora d'enfrontar pues, una entrevista de treball o directament la, la búsqueda en si d'ocupació. Clar, eh, és que no només és important tindre el currículum ben, ben fet, ben estructurat, que també, sinó que també és important desenvolupar eh, habilitats com la comunicació o com l'empatia o com una, un, altre, un altre tipus de treball en equip que són importants per a, tant per a adquirir el lloc de treball, causar una bona impressió en una entrevista de treball, com per a també mantenir aquest treball. De fet, moltes voltes quan parlem amb eh, els empresaris ens eh, diuen és es que jo, més que, que experiència, necessito una persona en una bona actitud cap al treball, en una bona motivació, en ganes de, de responsabilitzar-se, en tindre iniciativa. Entonces, és important també desenvolupar aquest tipus de, de qüestions. I uh -huh. precisament, aquests cursos, eh, quan teniu previst que, que comencen? Doncs pues mira, jo crec que entre esta setmana i la que ve eh, traurem la programació per a que ja pues, les persones que puguen estar interessades sàpiguen. Pues, en gener se va fer de curs, en febrer este altre, i les, fica, les publicarem tant en la nostra pàgina web com en les, en les nostres xarxes socials. Eh, Poden vindre a informar-se a l'oficina. I, i, bueno, pues, i després ja quan s'aprope, per exemple els cursos de febrer, pues, traurem un, un plaç en el que tenen que vindre a, a inscriure's però ja de moment, segurament la setmana que ve traurem tot el llistat de cursos i tallers que anem a fer durant el semestre Molt bé, si te sembla recordem la vostra pàgina web ja on esteu per si de cas tenim alguns espectadors sí, que encara no vos coneixen així que sapien a on han d'anar i on poden rebre tota la informació pues mira, estem en el carrer València número 42, el nostre telèfon és el 96 111 i en Facebook, bueno, es poden trobar en totes les xarxes socials, però bueno, més probablement troben més informació en Facebook, eh, que posant pues, idea en majúscules tot junt els eh, pot sortir i la pàgina web és torrent.portalem.com. Molt bé. Pues no sé si ens pots avançar també alguna coseta, perquè jo sé que sempre de cara al nou any, no tant els cursos, sempre teniu moltes activitats. No sé si a millor us pots donar alguna pinzelladeta. Bueno, pues, per exemple, vos vull adelantar que estem acabant ja l'estudi que també varem parlant del mercat laboral, del teixit comercial i com a conseqüència d'aixòs estudis pues, eh, ficarem en marxa iniciatives que, que ens proposen en aquests estudis, en aquestes planificacions. També ens han confirmat des de la Fundació Santa Maria la Real que varen col·laborar en ells fa un parell d'anys que van a tornar a implementar a Cien Torrent un programa de lanzaderas, okay. que també és un programa per al foment de l'ocupació i de l'empreniment i és un programa molt potent del que també se van a poder beneficiar els torrentins i de momentet això, perquè com vaig anar venint a visitar-vos, doncs pues vos aniré contant. Doncs pues Maria Muñoz, ets en l'ideal, moltíssimes gràcies, una vegada més. Gràcies a vosaltres. I ara nosaltres el que anem a fer és fer una xicoteta pausa, però no se'n vaig, especialment si estan buscant ocupació, perquè aquests cursos dels quals ara Maria ens estava parlant, anem a parlar amb dos dels docents que van a donar aquests cursos i anem a parlar d'ells. Fins ara. Tres por uno en electrodomésticos. Yacer Hogar, electrodomésticosweb.es y mielectro.es. Tres conceptos diferentes para que elijas el que mejor se adapte a ti. Con más de 50 años de experiencia, Yacer Hogar es una tienda histórica de Torrent. Situada en la Plaza Cors Valencianes número 9, la antigua Plaza dels Moralets. Te atenderemos con la amabilidad que mereces y te asesoraremos en la elección de tu electrodoméstico. Yacer Hogar. electrodomésticosweb.es i mielectro.es. I com dèiem a l'inici del programa, paren atenció si estan cercant ocupació perquè aquests cursos els interessen. Anem a parlar amb els seus docents que tenim avui ací convidats al comprar a Torrent. Inma Matuset, Miguel Ángel García, benvinguts. Buenos Moltes, gràcies. Eh, bueno, comencem parlant amb Inma Tusset, psicòloga especialitzada en comunicació positiva, entre altres coses, perquè la veritat del teu currículum és impressionant, i sobretot és que, clar, a l'hora d'afrontar eh, pues una situació tensa, com pot ser una entrevista de treball, aquesta gestió de les emocions i aquest control és molt important. Mm, eh, és molt important que la persona sepa Eh, que esta situación es una situación que le va a repercutir a la hora de saber si va a ser o no va a ser seleccionado y por lo tanto tiene que dar lo mejor de sí misma o de sí mismo. Entonces, eh, ¿qué es lo que sucede? Que en, en esa ocasión las emociones están a flor de piel porque tenemos miedo, porque nos sentimos inseguros, porque no sabemos cuáles son las preguntas que nos van a hacer y entonces eh, eso hace que, que tengamos más desconfianza. ¿Qué es lo que podemos hacer en esta situación? Lo primero, identificar y reconocer qué es lo que estamos sintiendo, que es algo natural, que todos tenemos emociones y que en esa situación nos vamos a sentir así. Y lo segundo es aprender a gestionarlo de una forma adecuada para que eh, no nos domine la emoción, es decir, que nosotros podamos dominar esa emoción. Si yo siento miedo, pues digo, vale, el miedo forma parte de mí, pero... Eh, mis capacidades, mis habilidades y mis ganas de trabajar en este puesto de trabajo están por encima del miedo, lo que va a hacer que aumente la seguridad en mí misma. i per lo tanto que me sienta mejor y pueda reducir ese miedo. Y uh es -huh. que eh per exemple, en altres dels tallers també els centreu en l'autoestima i és que per exemple, quins consells podeu donar a una persona que porte eh pues molt de temps buscant treball, veixa que no té resultats, sabega vegada és complicat el tindreix autoestima. Sí, és difícil, sobretot quan llevas molt de temps desempleado, eh lo que sucede es que tenemos más inseguridad. ¿Por qué? Porque pensamos que no vamos a encontrar el trabajo que queremos, porque van a acoger a otras personas en lugar de a nosotros, lo que hace es que nuestra valoración hacia nosotros mismos sea cada vez menor. Por lo tanto, eh, lo principal que tenemos que pensar es, ¿yo soy capaz de desempeñar ese puesto de trabajo? ¿Lo voy a hacer bien? ¿Tengo habilidades que me hacen que desempeñe las tareas de forma adecuada? Si yo pienso que sí, me lo tengo que creer eso es lo primero yo tengo que creerme que lo que voy a hacer lo voy a hacer bien para que cuando llegue a la entrevista de trabajo pueda demostrar que tengo esas habilidades esas capacidades para desempeñar esas tareas si yo no me lo creo lo más probable es que el entrevistador vea que, que no soy capaz de hacerlo entonces lo que le estoy transmitiendo es inseguridad es eh, pues que, que no valoro realmente todo mi potencial y eh, lo que yo siempre digo antes de enfrentarte a una entrevista de trabajo es, potencia la confianza en ti mismo y la seguridad en ti. Tendrás defectos, pero también tienes virtudes muy buenas, que es lo que tienes que potenciar. Es lo que llamamos ahora empoderarse, ¿no? es decir, yo tengo capacidades para hacer esto bien y te lo voy a demostrar. Cuando crees en ti es mucho más fácil que los demás también crean en ti. Y la verdad es que es muy interesante, pero bueno, también anima a hablar en Miguel Ángel, profesional especialista en liderazgo, en inteligencia emocional, y es que en la línea también del que preguntaba Inma, ¿cómo es motiva, cómo es puede motivar a una persona, pues eso, que porta te en sus ocupación, de qué manera salsa cada día y digo yo voy a estar trabajo, cómo se va? Pues eh, como decía Inma, lo que lo que hay que hacer es generar confianza, ¿no? Cuando estás en una situación tan dramática como es estar desempleada o buscando empleo, lo, lo primero que tienes que reforzar es esa seguridad en ti mismo y esa confianza. Eh, y, ¿Y cómo lo podemos hacer? Pues eh, aprendiendo, experimentando. La, la mejor fórmula para, para aprender es experimentar. Iniciar una acción, nos equivocamos, aprendemos de ello. ¿no? Tenemos una cultura de que parece que que fracasar esté estigma, estigmatizado, ¿no? Pero realmente es la mejor fórmula para aprender. Si no haces nada, la inactividad no te lleva a, a hacer nada, ¿no? Tienes que provocar esa acción, generar confianza en ti mismo o en ti misma y, y, y buscar las opciones. Cuando estás eh, buscando empleo, a, a, a mí me ha ocurrido también. En, te sientes como invisible, ¿no? Es decir, y, y te faltan pues, esos pilares, necesitas el apoyo pues, de la familia, que es muy importante, de esos amigos, ¿no? Que son los que te, te van a, a empujar para, para conseguir eh, salir de, de, de donde estás. Y ahí es muy importante el, el, empezar a relacionarse, ¿no? No tienes muchas ganas porque dices, oye, estoy, estoy parado, Uf, parece que, que te sientes un bicho raro, ¿no? Pero realmente eh, la solución la tienes tú mismo, ¿eh? que es la de eh, empezar, dar el paso y ir a por ello, sí. I bueno, a dia d'avui també està molt de moda, està ficant-se en valor aquestes eh, sessions de networking eh, per a fer aquests contactes, que al final no deixa de ser això, pues, aquests pues, contactes de, de tota la vida, que també ens ajuden a trobar noves oportunitats. Quines són les claus per a, trobar a partit? Perquè moltes vegades a lo millor passa que tu a una sessió d'aquestes de networking i és com que te solten ahí i clar, dius, ai, quina vergonya, com me presente a altres, com, quins tips, eh, quines claus podem donar a la gent? Pues eh, una de les claus és tenir Un objetivo, claro, cuando vas a, a, a estos eventos, ¿no? Cuando vas a una conferencia, etc. Eh. Eh, eh, Key Ferrazzi, en No Comas Solo, explica muy bien lo que hacía él para, para, para acudir a estos eventos. Se interesaba por... Investigaba al conferenciante, veía quién, quién iba... A acudir a, a esas charlas y se ponía unos objetivos, quiero conocer a esta persona, pues porque es especialista en inteligencia emocional o porque es especialista en comunicación no verbal, etc. Y lo que importa ahí es mm, a, interesarte por lo que, por lo que vas a, a ver, pero sobre todo el, el buscar objetivos claros de, de relacionarte sinceramente con la gente y sobre todo de intentar aportar valor. ¿no? O sea, las relaciones no se trata de que yo recibo yo recibo, no. es dar y recibir. Cuando uno más comparte, mejor se siente. ¿no? Y, y bueno, yo creo que el, el objetivo es claro, relacionarse con, con la gente, pero teniendo muy claro, es decir, ¿a qué vas a, a ir? Es un evento, aprovechalo, una conferencia, un curso, lo puedes aprovechar para, para aprender y para impactar positivamente en la uh -huh. gente. Eh, bueno, també ho comentava abans, Maria, vosaltres eh, veniu d'esta associació de d'ASNIE, que s'ha fet aquesta col·laboració per a poder durant davant aquests cursos. cursos Parleu-nos d'ella. Pues, eh, sí, ¿hablas Asniel. tú? Sí. sí, los dos. Los dos, hablamos. Eh, ASNIE es la Asociación Nacional de Inteligencia Emocional y nuestro objetivo principal es dar a conocer eh, lo que es la inteligencia emocional en todos los ámbitos de la vida, en el área familiar, en el área laboral y en el área educativa porque eh, eso va a hacer que una persona sepa identifi identificar, comprender y gestionar adecuadamente sus emociones para que se sienta bien consigo mismo y para que mejore las relaciones con los demás. Entonces, todos estos programas que llevamos a cabo, que hacemos y nuestras colaboraciones van en esta línea, es decir, mejorar la relación entre todos y que una persona pueda desempeñar bien las eh, funciones en su puesto de trabajo, pueda desempeñar bien su rol como padre, como madre. Pueda educar y enseñar a los niños cómo son las emociones y cómo hay que manejarlas para eh, hacer bueno, pues el bien general de uno mismo y de todo el grupo. Y, y bueno, este es el objetivo principal y por eso nos gusta colaborar eh, con asociaciones, con centros y con organizaciones como vosotros que nos ayudan a poner nuestro granito de arena en cada área. Si sí, es que la, las emociones eh, son. Mm -hmm. Fundamentales en nuestra vida. ¿no? Es decir, cuando vamos a comprar, muchas veces compramos eh, por la emoción, ¿no? por ese impulso. Sin embargo, luego cuando pasan dos o tres días, la razón nos dice: ¿Por qué hemos comprado esto? Si tengo 18, sí. ¿no? Entonces, es muy importante la labor claro. que hace Asnier de difundir la inteligencia emocional porque realmente las emociones irrumpen en nuestra vida y, y cuando irrumpen no podemos hacer nada, pero sí que podemos actuar. Eh, sabiendo identificar cada emoción como es. ¿no? O sea, es. Salen, surgen, tenemos un, una emoción de, de alegría, de tristeza, de, de ira, etc. Pero cuando uh -huh. nos ocurre algo, lo, eso no lo podemos evitar, pero sí que podemos analizarlo y decir, oye, pues podemos actuar de esta manera o de esta otra para, para, poder, uh -huh. para poder mejorar. ¿no? I bueno, també a dia d'avui saber moure's per internet és fonamental avui en dia per a qualsevol cosa, però bueno, especialment també a l'hora de buscar feina, també aneu a parlar d'això en els cursos. Sí, sí. sí les habilitats digitales són essencials hoy en dia. O sea, saber manejar el WhatsApp, que és el que pràcticament tots sabem manejar, con otras redes como puede ser Facebook, Instagram o, o, a nivel laboral LinkedIn es una eh, red profesional donde es necesario estar. ¿Por qué? Porque ahí te ven, te visualizas, ¿no? es como el currículum digital, diríamos. Entonces, saber manejarte en esta red también es eh, muy importante a la hora de buscar trabajo y a la hora de poder colaborar con otros profesionales que, que puedan ver qué es lo que haces eh, y cuál es tu formación. ¿vale? Y, y luego también, por ejemplo, saber manejar el email es algo esencial porque no es, es nuestra herramienta ¿no? de trabajo más habitual. Ya nos utilizan herramientas más antiguas como era el fax hace mucho tiempo. Entonces, si no sabes utilizar bien todas estas herramientas, puede perjudicar tanto en tu puesto de trabajo porque te vas a quedar bloqueado y no vas a saber qué hacer, como a la hora de buscar empleo que estás perdiendo unos recursos muy útiles que por tu falta de, de habilidad... Eh, no puedes utilizarlos. Sí, las redes sociales eh, son esenciales para poder uh -huh. llegar a eh, más allá de tu entorno familiar o de amigos, etcétera. Uh -huh. Cuando buscas empleo y, y esto lo, lo veremos en, en los cursos, lo primero que haces es decir a los amigos, a tu entorno, etcétera. Pero llega un momento en el que ya no ya no llegas a más, ¿no? Entonces eh, manejar las redes sociales y, y cuando hablo de manejar es decir uno se da de alta en un perfil, en, la aplicación, en LinkedIn, en, en Facebook, eh, Twitter, Instagram, etc. Pero claro, lo que hay que hacer es generar contenido, claro. ¿no? Para que, para que ese contenido hable de ti. Y ese es el, uno de los mejores currículums que hay. Es decir. A mí como, cuando me dicen, oye Miguel Ángel, ¿tú qué tienes? Pues yo tengo un blog, eh, escribo semanalmente, eh, escribo libros, tengo una página web. Entonces lo que lo que importa es que la gente pues acuda a tu perfil y vea que que compartes contenidos y, y, y que interactúas, ¿no? Bueno, pues yo pensé que van a ser unos cursos, unos talleres muy, muy interesantes. Así que Inma, Miguel Ángel, muchísimas gracias por haber estado hoy a nosotros y deben seguro que van a ser todo un éxito estos cursos. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Y bueno, fins así, amigos y amigues, a plega el primer comprar a Torrent de 2000 de Pero bueno, ya saben que continúen conectados como siempre a través de la nuestra web www.lentorrent.es a mes de todos las nuestros salles sociales. Adeu.